Benvinguts a la Ràdio del Sí. Motius i raons per un nou estat. Avui, a través de Twitter, el Rubén de Riudellots de la Selva ens fa arribar una pregunta concisa i contundent. Diu així: el nou país, on serà la cultura? Bé, Rubén, és un fet que en el nou estat català podrem distribuir millor els recursos destinats a l'ajuda cultural. Per posar un exemple, sabies que avui en dia les curses de braus encara tenen un IVA del 10% i el cinema d'un 21%? Però també volem aprofundir en matèria de beques, ajuts i subvencions a festivals i nous creadors, adaptades a les necessitats i especificitats d'aquí. Amb un estat propi, es podrà consolidar una cultura oberta plural, amb la sensibilitat d'un país capdavanter en associacions culturals, cinema, arquitectura i arts escèniques. I l'única manera de veure un toro amb IVA reduït a partir d'ara serà veient la pel·lícula Toro Salvatge. De motius per la independència, ens en sobren. Si tens dubtes, pots enviar-nos la teva pregunta. La Ràdio del Sí. Motius i raons per fer el millor país.